Hola, sóc el Raimon Cardelús de la Direcció d'Estratègia de l'Hospital i estem aquí a l'oficina de donacions, que gestionem una miqueta el voluntariat i tot el menjar que ens arriba i estem repartint entre uns 200 i 300 àpats al dia. Vam obrir el voluntariat a tots els professionals que estan treballant ara des de casa i s'han apuntat més de 100 voluntaris per ajudar-nos i estem entre la zona que fem tot el repartiment d'aliments i tota la gent que també està ajudant al magatzem. Home, la col·laboració és bestial i tota l'ajuda que ens estan donant empreses de fora i tot, i realment els professionals quan els hi portem tot això ho valoren moltíssim, estan molt contents. No puc donar un cop de mà a nivell assistencial perquè la meva tasca no ofereix serveis d'urgència en Covid, però sí que puc ajudar els meus companys a fer una mica més portable aquesta situació tan crítica. Estem de coordinadors de totes les donacions d'aliments i de material no sanitari que es fa aquí a la Fundació, bueno, a l'hospital. I venim cada dia, anem a buscar el menjar que se'ns entrega a la porta de l'hospital i repartim un dia a les sales de les UCIs del Covid i uns altres dies a les sales d'ingrés.